Pels anys 90, un grup de més de 20 persones molt vitals se prengueren molt en sèrio allò de practicar esport per millorar la seva qualitat de vida i per aportar optimisme a les seues vides en companyia. Començaren de la mà de la que avui és tècnica d'esports de l'Ajuntament d'Aldaia, Esperanza Vives. Després prendria el relleu una molt joveneta monitora, Maria José Carcelén. Espe i Maria José disfrutaven de veure aquest grup madur iniciant-se en la gimnàstica de manteniment. Exercicis de calfament, estiraments, gimnàstica amb aparells, balls i, per què no, també hi hagué cant. Ho feien 2 dies per setmana i d'octubre a juny, acudient carregats amb la seva motxilla al pavelló poliesportiu per gaudir de les sessions saludables de la jove profe cada dia amb més ganes que la jornada anterior. Cada any, per Nadal i final de curs, mostraven en públic les seues habilitats en l'esport amb exhibicions que habitualment s'organitzaven per acomiadar cada temporada. I la veritat és que donava gust veure-los, vitals, enèrgics i actius, com cal a esta i a qualsevol edat. Feren festivals al mercat i també organitzaren coreografies per a les ames de casa. Alguns continuen practicant esport, no han deixat de fer-ho. Els noms propis d'este gran moment de la nit són Pilar Torrijos, Estela Salquer, Carmen Alemany, Lídia, Lola, Pepita, Rosita Lesgarines, Victoria, Nieves, Lídia, Pedro i el matrimoni conformat per Amparo Andrés i Vicent Navarro. Hi havia més noms propis i avui també és precís recordar a aquells que marxaren, llei de vida, però avui els tenim més presents que mai. Ells també ens acompanyen. Les persones diuen, seguim presents mentre algú se'n recorda de nosaltres. Estareu d'acord, veritat? És precís ovacionar-los, reconèixer-los i premiar-los. El dia és avui. Felicitats, gràcies i llarga vida per a tots i totes.